vaig començar a col·laborar de forma puntual, coordinadora balear de persones amb discapacitat, fa bastant més de 30 anys, no? Col·laborant en campanyes d'integració escolar, record Mille Bambini, que va ser una campanya que se va dur a terme a tota Europa, a integració a campaments. Llavors la meva col·laboració va ser més continuada. A coordinadora com a federació sempre li ha importat moltíssim la situació, les diferències que han existit entre les altres illes i Mallorca, no? Perquè de fet a Mallorca sempre han estat els recursos més centralitzats que les altres illes. Per això ja en aquell temps, fa molt d'anys, vàrem ser impulsors de la creació de recursos a les illes, sobretot d'Eivissa i Formentera, no? I amb equip vàrem projectar una sèrie d'iniciatives i gestionar durant molts d'anys aquestes iniciatives a les altres illes. I també hem tingut molt de contacte amb Menorca durant molts d'anys, perquè moltes entitats de Menorca estan federades a la coordinadora balear, no? Després, en aquests anys, vaig agafar la direcció tècnica de la casa i després, més tard, ja la gerència, no? Vàrem impulsar també la creació de les plataformes de CERMI i del tercer sector, que són els interlocutors, els màxims representants, no? Tant del col·lectiu de persones amb discapacitat, com el CERMI, com el tercer sector, no? De tots el col·lectiu de persones en situació de vulnerabilitat, no? I aquesta creació d'aquestes dues plataformes mos ha duit a fer un treball en xarxa que ha estat molt profitós i de la mà de l'administració hem pogut fer tota una legislació que és pionera a tot l'estat espanyol, legislació de lo social, evidentment, com és la llei del tercer sector, com és la llei de servei a les persones, no? I jo crec que amb aquesta legislació la situació d'aquesta comunitat autònoma és una situació molt dolça respecte a altres comunitats de l'estat espanyol, no? Que ens veuen com a pioners. I evidentment no podem desaprofitar, no? Aquest moment entre cometes dolç perquè no podem fer cap pas enrere. És obvi, o sigui, és fonamental no fer cap pas enrere en drets per a les persones.